El primer dia que vaig entrar a la Pompeu, nerviós, molt il·lusionat també, però nerviós. Estava molt nerviosa, no sabia on estaven les aules, no coneixia ningú, no sabia on havia d'anar, tot era molt gran, molt nou. Només entrar a la universitat té moltíssima llum, així que veus tot ple de colors i és enorme tot. Entrar i de cop tenies un repte molt gran davant teu i sobretot tenia moltes ganes de posar-me a prova amb el que tenia doncs, davant. Realment, estudiar a la Pompeu és viure a la Pompeu. El dia a dia és començar una, dinar a la Pompeu, ser amic del teu tàper. Si teníamos muchos trabajos, nos quedábamos hasta muy tarde, hasta que los de seguridad nos echaban de la biblioteca porque tenían que cerrar. El que més m'ha agradat de l'UPF és el fet de que treballa en trimestres. Són 10 setmanes, a la setmana 5 dius vigila, quan arriba la setmana 8 o 9 ja espanta't, perquè això vol dir que ja acabem el trimestre. El que més m'ha agradat ha estat la gent. En la universidad he conocido a mis mejores amigos, son como mi otra familia. Que haya gente de muchas partes del mundo y que te permite conectar con otras partes sin salir de aquí. És una uni multicultural, internacional. A mi, per exemple, em dona l'oportunitat d'anar a l'estranger. L'any passat, el meu tercer any, vaig poder anar als Estats Units durant un semestre. Va ser una experiència brutal. Aquest any, el meu últim any, he tingut l'oportunitat d'anar a Taiwan. Estic aprenent moltes coses, estic aprenent idioma, estic aprenent sobre persones. Una de les coses que m'agrada de la universitat també és que té el programa Alumni, que el que et permet és que després de graduar-te encara pots tenir contacte amb la universitat, amb les seves instal·lacions i amb els seus serveis, com la biblioteca. L'espai de la universitat que més m'agrada és la Biblioteca de les Aigües, perquè és un lloc que és preciós. De Gutenberg, la Terrassa, és on hem passat els millors moments d'oci dins de la universitat. Amb el sol, amb la gent, l'ambient i no sé. És, sens dubte, el millor espai de la facultat. La plaça Gutenberg, que és on hem estat assajant amb la colla castellera i és on s'ha creat tot i on hem crescut i on hem viscut tot el que fem. Todos vamos a decir que la cafetería. Aquí es donde pasan los mejores ratos y los más relajados. El que té de bo a Barcelona és que acull gent de tot el món. També a la Pompeu tenim gent d'àmbit internacional. Tiene un clima grandioso, la gente es amable. Su cultura, infraestructura, la gente... En Barcelona te sientes como en tu casa. El fet que la universitat estigui situada dins de la pròpia ciutat et fa també viure molt més, no? Si tuviera que definir a Pompeu con una palabra, sería polivalente. Exigent. Oportunitat. Experiència. Empàtica. Preparada. Dedicació. Excel·lent. Futur. Una segona casa. Jo crec que de la meva promoció una de les coses que més destacaria és el grau de participació que tenim tots quan és hora d'organitzar esdeveniments col·lectius, no? Obviamente mi promoción siempre será especial para mí. Son con quienes he crecido y con quienes he pasado los últimos 4 años. Son los que, con los que te has reído y con los que has sufrido. O sea, para mí son los mejores.
ganes d'introduir-me en el món de la investigació i demostrar tot això que he estat adquirint durant 4 anys, en el meu cas, sobretot en l'àrea de la neurobiologia. Aconseguir fer un MBA per poder fer de pont entre els enginyers i el business. Me gustaría hacer finanzas de una forma diferente, hacer finanzas para que la gente sea feliz. Algo de traducció de visual, de cine, de sèries, de fins i tot de traducció periodística. Ara que he acabat em sento, diria, una mica com al principi, potser també il·lusionat per el que ha de venir, una mica espantat, potser, i amb la sensació aquesta d'haver estat premiat per l'esforç que hem fet. Mirant aquests 4 anys de formació, penso, ostres, he fet molta feina i estic molt satisfet amb la formació que he tingut. Em sento orgullosa de tot el camí que he fet fins arribar aquí, però tampoc m'acabo de creure que hagi acabat. Como después de correr una carrera de fondo y cuando llegas a la meta cansado, pero con ganas ya de ver nuevos proyectos. Son ganas de sortir endavant, també, en què passa. Sento que he cremat una etapa, que he viscut el que havia de viure, o el que esperava viure, o més, i fins i tot, del que esperava viure. I estic content. Enhorabona a tots nosaltres i molta sort per arribar allà on vulguem arribar. Molta sort. Ha valgut la pena. Sort. Força i amunt. Molta sort. Molta sort. Conduirà l'acte Marta Vives, periodista i antiga alumna de la Universitat Pompeu Fabra. Bona tarda a tots, benvinguts, graduats, pares, familiars, amics, professors. Us saludem i agraïm la vostra presència avui i aquí. I volem saludar també a tots els que esteu seguint l'acte des de l'auditori, més enllà d'aquest magnífic pati, i també els que ens esteu seguint a través d'internet. He de dir-vos que em fa molta il·lusió ser avui aquí en aquest escenari i compartir amb vosaltres un dia que és molt especial. Mireu, en els últims anys he presentat unes quantes vegades aquesta sessió de graduació, no aquesta vostra, d'altres, no? Les que us han precedit. I cada vegada que pujo en aquest escenari tinc la mateixa emoció. Una emoció que em remet a ja fa molts anys, quan jo també estava aquí baix, com vosaltres, esperant sentir el meu nom per pujar damunt de l'escenari i recollir el diploma, com fareu vosaltres d'aquí una estona. Un diploma que és molt més que un paper. Un diploma que significa un canvi d'etapa, de futur, d'entrada al món laboral. Una entrada, però, i això ho heu de tenir molt clar, que no la fareu sols. Perquè a més de tots aquests anys d'aprenentatge de la universitat, ara hi sumeu amics, companys i professors. Així doncs, que molta sort, endavant i enhorabona. Si us sembla, anem per feina, que en tenim molta. Aquest campus de la Ciutadella, que antigament era una caserna militar i actualment és aquest fantàstic recinte universitari, avui acull el 22è acte acadèmic de graduació de la Universitat Pompeu Fabra. Un acte que representa un adeu a uns anys a la universitat, i un hola, ja som aquí, al món laboral o al camp de la recerca, qui sap. I potser alguns continuareu estudiant, ara ho veiem en el vídeo. Segur que algun ja tenia pensat algun màster. Durant aquests anys heu compartit moltes coses, a més de la plaça Gutenberg i d'algun tàper, també ho deien en el vídeo. Avui voldríem que compartíssiu una cosa més i en aquesta ocasió acompanyats dels vostres familiars, amics i professors. Aquest fantàstic audiovisual que acabem de veure és una petita mostra de les vivències, impressions i records del vostre pas per la Pompeu. I segurament, i no tinc cap dubte, sobretot en aquesta zona d'aquí, alguns dels protagonistes estan asseguts entre vosaltres d'aquest vídeo, eh que sí? Mireu, aquest any sou 2.000 graduats i graduades. No tots sou ara aquí, evidentment no hi cabríeu. Per això aquest acte de graduació està dividit en 6 sessions que van començar ahir i que acabaran aquesta nit. Aquesta, la vostra, és la cinquena, és la penúltima. Els que rebreu el diploma commemoratiu en aquesta sessió sou els graduats i graduades en Ciències Polítiques i de l'Administració, Traducció i Interpretació, Llengües Aplicades i Humanitats.
Com anirà la cosa? Doncs mireu, us anirem cridant un per un i tots vosaltres pujareu a l'escenari i rebreu el diploma quan passeu per davant de la taula presidencial. Una taula que estarà formada per les autoritats que tot seguit anunciaré perquè puguin ocupar els seus llocs. En primer lloc, el rector de la Universitat Pompeu Fabra, Jaume Casals. Un aplaudiment, si us plau. La presidenta del Consell Social, Núria Basi. Un fort aplaudiment. I el secretari general, Peregrí Viader. I per cert, que en aquest acte es graduen els traductors i intèrprets en llengua de signes catalana, és per aquest motiu que l'acte, com podeu veure, està sent interpretat per l'Enric. Enric, és un plaer tornar a compartir escenari amb tu. I l'acte acadèmic continua ara amb la lliçó de graduació a càrrec de Dolors Uller, professora del Departament d'Humanitats, i que porta per títol Elogi de l'aprenentatge. Endavant. Bona tarda. Gràcies, rector magnífic, Jaume Casals, presidenta del Consell Social, secretari general, col·legues i amics, perquè dic gràcies perquè estic molt agraïda de ser aquí i a veure aquest panorama tan d'èxit, tan magnífic. Després d'aquests agraïments a l'autoritat acadèmica, us puc dir que estic una mica impressionada pel fet de ser aquí i que aquest pati, pel qual he passat moltes vegades distretament, fent camí cap a alguna aula, presenta avui una virtut molt càlida i especial, deguda a la vostra presència, a la dels vostres familiars i amics. També sento una lleu sensació d'inquietud i de dubte per haver de pronunciar-hi les paraules adients per aquest dia en el qual celebrem l'acompliment de la primera etapa de la vostra vida professional. La inquietud prové de si sabré trobar-les, les paraules. El dubte es deu a la consciència de les dificultats que segurament us esperen, ens esperen, en el nostre futur incert. I de sobte m'adono, sobretot pensant en vosaltres, joves, que el futur sempre ha estat incert i que la por i el dubte no són bones conselleres quan es tracta d'afrontar la vida i els canvis socials que segurament hi haureu de portar vosaltres. Per tant, el primer que vull dir és que no us deixeu portar pels reflexos de situacions antigues i que no tingueu por de les que us han tocat, perquè la vostra feina profunda consistirà, a la llarga, en canviar aquesta situació. Ernst Jünger, un escriptor alemany de referència crucial, deia que cada generació inventa la seva forma peculiar de desenvolupar la seva vida en el món, que cada generació porta el seu pa a sota el braç. Donat que ell va viure 103 anys, que va ser un testimoni lúcid i actiu de la història del segle XX i de les dues sagnants guerres europees, hem de concloure que en sabia molt de les dificultats de diverses generacions. Tots els que som aquí, doncs, celebrem avui amb un aire d'expectació positiva el fet que vosaltres hàgiu obtingut la vostra graduació, ja que aquesta era la vostra primera finalitat disciplinària des del moment en què vàreu escollir els estudis que us haurien de donar fonament i orientació bàsica per la vostra manera social de ser en el món. Un món d'adults que, de fet, no us espera, però que us contempla i us intueix confiada en la imparable successió de les generacions, un món que indefectiblement serà vostre. Sé per experiència i perquè he escoltat moltes confidències d'alumnes en aquest sentit que molts de vosaltres no sabeu què sabeu
ni què del que sabeu serà útil per la vostra orientació en el futur. O sigui que molts de vosaltres, i segurament no pas els menys motivats, deveu sentir una mena de por del porter davant del penal, com anomena a la indecisió l'escriptor Peter Handke. I és natural que sentiu aquesta sensació, perquè fins ara heu obtingut només un mapa general dels coneixements necessaris. D'ara endavant serà una feina vostra, contínua i aplicada, destriar i aprofundir en aquests camins del coneixement i, sobretot, seguir formant-vos, ja sigui des d'un programa d'especialització superior o des del procés pràctic d'un lloc de treball. També sé que no serà fàcil i que haureu de passar per circumstàncies que no seran ni ideals ni òptimes. Us esperen uns anys d'adequació al món del treball, uns anys en els que la majoria us sentireu en situacions precàries, uns anys de dubtes i de decisions sobre el què, el com, el quan, el per què. Uns anys d'aprenentatge que seguiran a aquests quatre que acabeu de tancar, els quals, deixant a part els coneixements que hàgiu pogut adquirir, han d'haver servit per mesurar-vos en un món real, ni familiar ni consuetudinari, de motivacions arbitràries, de relacions formals i de situacions no sempre satisfactòries. Si ho heu aprofitat les vostres experiències escolars, segur que haureu après tàctiques de comportament i de relació, experiències alegres i emotives en l'acció amical i sentimental, experiències formals de relació amb una estructura d'ordre autoritari, de raons comunes i de rigor acadèmic i administratiu. En aquest sentit, estic convençuda que el pas per una disciplina universitària té un pes específic d'enfortiment moral i això marca una diferència. De manera que, tot fent meves les paraules d'uns versos de Gabriel Ferrater, que ell dirigeix a una noia jove i que ara també em serviran a mi per aventurar per vosaltres una profecia emblemàtica d'enfortiment moral. Sé com després se'ls obriran les vies del sol quan dins la múltiple sorpresa de fulles nobles els fibli l'orella l'àgil flauta infernal del teu migdia. Jo ara no us faré pas cap lliçó, tot i que la meva funció docent ha omplert la meva vida de lliçons. Donades, sí, però també apreses. Perquè ensenyar i aprendre van lligat. Des de l'aula de pàrvols, que en dèiem llavors, fins a les aules de la universitat, crec que he passat per tots els nivells de la docència. I sempre he après dels alumnes o de les situacions que provoquen. I és que la docència ha estat des de sempre una qüestió de transmissió de sabers en dues direccions i dels aprenentatges que aquest procés comporta. I és d'això que voldria parlar, directe o indirectament, de l'aprenentatge del saber, un procés que, per altra part, no s'acaba mai. Quan es tracta de transmissió dels sabers pràctics, és fàcil avaluar la professió docent i el grau d'aprenentatge aconseguit, però és diferent pel que fa a l'aprenentatge de les anomenades ciències socials. Aquí el pensament o el discurs no té la veritat absoluta i comprovable en un referent, que és el que tenen les ciències, sobretot les aplicades. En tot cas, les nostres activitats, em resisteixo a anomenar-les ciències, permeten un alt grau de comunicació persuasiva, o sigui, de retòrica. Suposo que vosaltres ja enteneu que no em refereixo pas a la retòrica entesa, mal entesa, en un sentit vulgar, que l'associa a una eina de mistificació del pensament, de discurs superficial o de màscara enganyosa. No. És clar que, com tota acció, el discurs pot ser ben intencionat o mal intencionat, però precisament jo em refereixo al coneixement retòric com una estratègia de mesura d'intencions. En el seu ús profund i posada al servei de la veritat, de la bondat i de la justícia, crec que és una virtut essencial per les nostres deliberacions i pels nostres moviments com agents socials en un món tan complex
com el que tenim. En aquests nostres àmbits, el rigor resideix en el principi del verb, en la paraula. O sigui que sí que tenim i hem de tenir un rigor metodològic, un saber per transmetre i també un aprenentatge comprovable, la pràctica del discurs i l'hàbit de la lectura. Però, tot i saber que aquests són els principis comuns a tota persona civilitzada, i donades les diferències aparents que hi ha entre els vostres currícula i entre els vostres i el meu, m'he volgut orientar en un coneixement de causa i fixar-me en cadascun dels plans docents que els vostres graus proposen, en els seus objectius i en els eixos fonamentals del saber que s'han pensat com a necessaris per a la vostra formació acadèmica, en el tipus d'habilitats i d'aptituds que se suposa que haureu d'adquirir. Pel que fa a les habilitats, només es perfeccionen amb els coneixements, és a dir, amb la força d'un coneixement continu, un desenvolupament de la força intel·lectual especialitzada. En aquest sentit, i fixant-me en els objectius que es proposen en els programes, he fet un exercici una mica especial de veure quins són. I m'he adonat que saber llegir i escriure és l'energia que mourà totes les vostres capacitats, com la mèdula espinal d'un esquelet que ha d'aguantar sistemes i musculatures. Per exemple, el grau de Polítiques i Administracions Públiques espera formar, segons consta en el programa, professionals amb esperit crític, capacitat d'anàlisi i síntesi, a qui agradi llegir els grans problemes de la història. Naturalment, també la lectura és l'eina de treball constant en el grau de traducció. El seu objectiu primordial diu la transmissió de missatges entre llengües i entre literatures i llengües diferents. El coneixement lingüístic i la lectura queden assumides en el grau de llengües aplicades, que, per més que tingui aspectes pràctics d'aplicació oral, té com a objectiu gestionar els problemes en una societat multilingüe. Finalment, i precisament el grau d'humanitats està pensat per formar, cometes, persones capaces de llegir el món amb criteri, de prendre decisions de política cultural il·luminades pel coneixement de la història, del pensament i de l'experiència estètica. També des dels programes hi ha una cosa que em va fer molta gràcia i que per això ara us les traspasso. Segurament vosaltres no hi era quan vosaltres vareu començar. Consisteix en fer parlar un jo, que és un jo figurat, que figura que sou cadascú de vosaltres. És a dir, que hi ha un jo figurat que representa el futur estudiant que confessa les seves expectatives d'aprenentatge. Deixo a part les òbvies del saber específic i l'ús de les noves tecnologies. Però, per exemple, diu el jo figurat que és l'alumne de Ciències Polítiques i de l'Administració. Seré capaç de reconèixer l'estructura i el funcionament dels sistemes polítics de les seves institucions i administració i la dinàmica dels seus principals actors i de la ciutadania en general. Déu-n'hi-do. I després diu el jo que figura ser l'alumne de traducció i llengües aplicades. Sabré descriure, traduir, comparar llengües i literatures pròpies i estrangeres. Sabré comunicar i aplicar els meus coneixements en diversos contextos comunicatius, culturals, socials, d'ensenyament, judicials, corporatius. Déu-n'hi-do. Diu, finalment, el jo que figura ser el futur alumne d'Humanitats. Coneixeré els principals corrents de l'evolució històrica i cultural de la humanitat. Comprendré i sabré interpretar de manera raonada i pertinent textos escrits, discursos orals i altres documents de caràcter acadèmic. Coneixeré i aprendré els principals recursos retòrics i lingüístics del llenguatge. Sabré aplicar i adaptar amb creativitat els coneixements a les situacions noves. Jo aplaudeixo totes aquestes ambicions perquè són realment una desiderata estupenda. O sigui que, de fet, tant amb vosaltres com amb mi,
Hi ha una línia de força que ens involucra dins la nostra vida professional. D'una manera semblant, que és el camp del saber i de l'aprenentatge basat en el domini del discurs. Us sorprendria, potser, com m'ha sorprès a mi amb el temps, constatar com en són de perennes les línies de força d'aquesta vida. Vigents ja des del segle IV abans de Crist, quan les escoles sofístiques les van organitzar, aquestes línies de força conformen els eixos operatius de l'ensenyament occidental fins als estudis universitaris actuals. I són aquestes línies de força les que us fa col·legues entre vosaltres, de tots aquests graus que esteu rebent avui, i també entre vosaltres i jo. Hi ha una imaginació creadora i capaç d'interpretar missatges més enllà de la pura subjectivitat, i per deliberar amb arguments i per comunicar amb empatia. Saber analitzar els discursos orals o escrits, dialogar-hi, tenir la capacitat de deliberar sobre les narracions de les ideologies, estar en disposició de reconèixer les seves prioritats i saber detectar-ne les mancances, ens ha d'acompanyar en el nostre desenvolupament professional. I en aquest camp, la llengua és l'instrument fonamental. Amb una cita aproximada de Wittgenstein, que tots reconeixereu, jo diria que els límits del nostre llenguatge marquen els límits del nostre pensament. I per forçar els límits del pensament, el gran i indefugible exercici és la lectura. De fet, tothom està d'acord en dedicar una hora, com a mínim, al dia a l'exercici corporal. Tothom hi està d'acord. Però per què no pensem que també és molt important dedicar una hora al dia a l'exercici mental? Perquè és que si no, també s'inclosa, tampoc no funciona. Per tant, jo us recomano que l'hàbit de la lectura no el deixeu mai. En aquest sentit, la lectura ens ajuda a entrenar-nos en la comprensió dels altres. És l'oportunitat de conèixer altres vivències, altres experiències diferents a les que nosaltres podem viure. L'aprenentatge de la lectura ens farà capaços de distingir els sentits que són significatius dels insignificants. Efectivament, llegir és entrar en un sistema formal on les estructures superposades contenen molt sovint diferents nivells de significació. Per dir-ho d'alguna manera una mica especial, nivells fonètics, morfològics, sintàctics, semàntics, semiòtics i retòrics. Però no és una qüestió d'especialistes. Un text, volia portar aquí, no sé si vaig massa... Volia portar un text d'Adorno, que és molt divertit, que ell publica en la seva obra de Notes sobre literatura primera, que diu, a l'inici de l'article apareixen els signes que són els elements mínims del llenguatge, com titelletes que fan coses. Com ara, els signes d'admiració, diu, sembla que aixequen amenaçadorament el dit índex. Els parèntesi sembla com si parpellegessin intencionadament. Els dos punts és com si obrissin molt la boca, indicant que venen continguts molt importants. I les cometes, quan tontiestutes i autosatisfetes, piquen l'ullet i es llepen els llavis volent dir «tu ja m'entens». Després ve tot un text molt profund perquè constitueix un recordatori molt emocionant, que és adonar-se que amb molts pocs signes, amb 27, amb 30 signes, som capaços de crear tots els mons possibles. I això vol dir que el nostre cervell és una màquina extraordinàriament virtuosa. Oblidats som déus, diu el poeta Narcís Comadira, parlant de la creació poètica. Doncs sí, si llegim oblidant-nos de nosaltres mateixos, som déus perquè podem entrar a molts mons que són i estan molt més enllà que nosaltres mateixos. Per tant, hem de donar forma. Mentre llegim, donem forma, estructura i agilitat al nostre pensament.
una forma que ens informa, ens conforma, un aprenentatge que ens fa sensibles als discursos del món en els quals la deliberació s'hauria d'inspirar en la justícia. La persuasió respon a la bondat i la precisió és bellesa. Arribats en aquests alts graus d'aprenentatge de la lectura, descobrireu amb satisfacció, com jo mateixa, la coincidència d'objectius i de complexitats creatives que trobareu en els textos fundamentals que giren precisament a l'entorn del discurs. I sorprenen el grau de complicitat que trobareu en les reflexions dels vells mestres. Penso, i us ho dedico a cada un dels graus, per exemple, amb la República de Plató o la Constitució d'Atenes d'Aristòtil. També penso amb la poètica i la retòrica d'Aristòtil, tan fonamental pels humanistes, així com les reflexions lingüístiques dels filòsofs de la semiòtica antiga, Sant Agustí, o dels gramàtics medievals, que comparaven les llengües i, per tant, són bàsics per a la gent que es dedica a la traducció. No deixeu de visitar els vells mestres. Són en el fonament de la nostra manera de ser i de comportar-nos, perquè, en definitiva, les grans preguntes i les grans decisions no han pas canviat gaire. Per això, el grau més alt d'aprenentatge sempre consistirà en un saber fonamentat i relacionat amb l'actualitat, però relacionat amb els vells mestres. Si no, tenim el perill de descobrir contínuament mediterranis. Amb això ho formula molt bé el gran poeta Josep Carner. Perdoneu que jo sempre cito poemes, perquè jo crec que la poesia és un gènere que és molt de l'actualitat, perquè és molt condensat, i en poques paraules i en poc temps es poden dir moltes coses. I els versos de Josep Carner, amb els quals vull acabar, són uns versos que també són d'enfortiment moral. Després de tot, ara que els arbres donen brot, aquesta llum desarraulida em farà vell mudar de vida, perquè en la fulla ja matent, però tot just sabuda, trobo la por, l'assecament, el vent geliu, el gran turment i la caiguda. Tot canviant de pensa, faré sagrada prometença. Res de vivent no serviré, sinó tan sols el que potser podrà venir quan jo no vegi dol ni dansa. A una esperança em vull dir, sense esperança per a mi, sense esperança ni recança. Per tant, després vosaltres també haureu de treballar en el món per fer un futur per als que vindran després de vosaltres i treballareu potser també sense esperança, però sobretot sense recança. I a més, amb una altra cosa que m'he oblidat de dir, perquè estic passant per no fer-me llarg, que ara no trobo. I sí, no és l'enfortiment moral només i el coratge, sinó que aquests són necessaris per mantenir sempre un cert to predisposat, és molt important això, un cert to vital predisposat a l'alegria, a la bonhomia i a la dignitat. Després d'aquestes paraules, només em queda desitjar-vos a tots un bon vent i una barca nova que us acompanyi sempre amb totes les vostres travessies vitals.
coming good news. Chariots coming and I don't want to leave me behind. There's a long white rope in the heaven I know. Heaven I know, and I don't want to leave me behind. There's a pair of wings in the heaven I know. A pair of wings in the heaven I know. There's a pair of wings in the heaven I know, and I don't want to leave me behind. Good news, chariots coming, good news, chariots coming, good news. Chariots coming and I don't want to leave me behind. There's a pair of shoes in the heaven I know. A pair of shoes in the heaven I know. There's a pair of shoes in the heaven I know. And I don't want to leave me behind. There's a golden harp in the heaven I know. A golden harp in the heaven I know. There's a golden harp in the heaven I know. And I don't want to leave me behind. Good news, chariots coming, good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, and I don't want to leave me behind. Good news, chariots coming, good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, and I don't want to leave me behind. Donem les moltes gràcies a la professora Dolors Oller per la seva lliçó de graduació. Em quedo amb una idea del que he dit. Diu, l'aprenentatge del saber no s'acaba mai i que, malgrat el futur incert, el món serà vostre. No en tingueu cap dubte. I també moltes gràcies als membres del cor de l'UPF i a la seva directora, Aida Vera, que han interpretat a la peça Good News, un espiritual negre. I ara sí. Ara arriba aquest moment, i de fet ja esteu aquí preparats, aquest moment que tots estàveu esperant, el lliurament dels diplomes commemoratius als graduats de la promoció 2015. Començarem pels graduats i graduades en Ciències Polítiques i de l'Administració, i per això demanem que pugi a l'escenari i que s'incorpori a la taula presidencial la responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Ciències Polítiques i Socials, Clara Riba. Ja la tenim a punt. I els graduats i graduades en Ciències Polítiques i de l'Administració que assisteixen avui a l'acte són 104 que es disposen ja a recollir el diploma. Som-hi. Fiona Abades Barclay, Alma Agustí Estrit, Clara Alberola, Luisa Aparicio Jodar, Laura Arlà Romero, Álvaro Baena Clapesa Ganyoles. Anem fent aplaudiments, no? Que bé que s'ho val. Vinga. Joan Carles Bailac de Rivera. Aina Baizán Urgell. Gerard Barceló Casas. Sílvia Barredo Herrero.
Raquel Bascuñán Rabadán, Marta Bautista Forcada, Maria Ampar Benlloc Vidal, David Bertran Román. Vinga, un fort aplaudiment, va! Doina Bobeica, enhorabona. Andrea Bodea, Xavier Bueno Albaric, Marc Ambra Zurita, Rosa Canal Xandri, Joan Carles Canela Casas Ampera, Helena Carbonell Cabuti, Maria del Mar Carbonell Jané, Carmen Cárdenas Alvira, Sílvia Carrillo Gómez, Emili Castells Prunera, Marc Català i Monzó, Júlia Cerarols Riba, Josep Daum de Déu Muñiz, Pol de l'Amo Pla, Laura de Manuel Palacios, Daniel Ilicegui Serrate, Clàudia Escobar i Sánchez. Hem d'aplaudir durant molta estona, eh? O sigui, vinga, això no pot parar. Ara, ara. Ho mantindrem així durant tota l'estona, eh? Vinga, Maria Escuder, a punt, i Miralles. Maria Escuder, Casas Noves. Clara Estrada, Ensenyat. Héctor Fernández Roca. Albert Fernández Sala. A més, estan guapíssims, mireu-los. Meritxell Fernández Sancho. Alejandra Fernández i d'Aragón Pascual. Alexis Ferrer Vendrell. Esther García Fernández. Ignacio García Latorre. Jorge García Muñoz. Al fons, els familiars també, eh? A veure aquests aplaudiments al fons, ara. Alberto García Sastre. Tatiana Geli Badel. Judit Jané Soneira. Jordi Julià Sala Bellsolell. Hugo Lobo Marco. Enric López Curado. Clara López Perrín. Gemma Martínez Casanova. Daniel Martínez i Gisbert. Aitor Martínez Jiménez. Sergi Daniel Martínez Soler. Maria Júlia Mas i Tarrés. Marta Mediavella Rizzo. Marta Miquel Huguet. Manel Modroño Mollón. Estefania Molina Morales. Nil Monzó Ramon. Ara ho ha estat molt bé. Patricia Muñoz Guitart. Mireia Nadal Sales. Marcel Ninot Pedrosa. Tiziana Parra Aguado. Simón Periano Sánchez. Gabriel Pibernat Grob. Marta Porquera Sáez. Pere Porta Benzen. No, no, no. A veure. A veure. A veure. Ara. Xavier Portet Sullà. Oriol Pradillo Cortés. Valentí Prat Grau. Jaume Puigpinós Serra. No t'he cridat encara, Ernest. Ara sí, Ernest Pujades Rodríguez. Ara sí. Guillem Porçals Jaime. Guillem Ramírez Chico. Mireia Raurell Peixau. Natàlia Reina Puig. Alba Ricarda Porrata Dòria. Pere Antoni Ríos Marín. Lucía Bayona Escalona. Laura Ròdenas Mateo. Paula Rodríguez Escrivà. Xavier Lluís Roig Seguí.
Sergi Rovira Buixadera. En Sergi s'ho pren en calma, però ja va bé. Daniel Rubio Gálvez. Joan Sales Carreras. Els aplaudiments van molt bé també per fer passar el calor. Ara, molt bé. En Saúl està preparat. Saúl Salguero Parra. Caterina Maria Salvà Parelló. Guillem Santa Cruz Gómez. Bruna Santos Torquato. Helena Sardà Grau. Berta Serret Salom. José Antonio Sobrino Moreno. Bernat Sorroca Albet. Tu ets molta claca, tu. Carai. Núria Targarona Rifà. Aleida Teixidor Vila. Raúl Torres Mata. Cristina Ullastre Zaragoza. Eric València López. Manel Vázquez Carmona. Laura Vidal García. Marc Vilà Navarro. Carla Vilarrasa Rosalén. La Carla també té claca, eh? Josh Manuel de Jesús. I Héctor Hermida Rivera. Enhorabona. Un fort aplaudiment, no?, per tots. Vinga. Ara. Ha pagat uns quants pernils, no? Vinga, seguim. A continuació es concediran els diplomes commemoratius als nous graduats en traducció i interpretació, que ja els tenim aquí a punt. Agraïm la presència a l'escenari a la responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Ciències Polítiques i Socials, Clara Riba, moltes gràcies. Un fort aplaudiment, sisplau. Baixa la Clara Riba i ara demanem que pugi a l'escenari, que s'incorpori a la taula presidencial el responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Traducció i Interpretació, Àlex Alsina. I mireu, els graduats i graduades en traducció i interpretació que assisteixen avui a l'acte són 123 i ja els tenim a punt. Sí? Preparats? Paula Abella Belinchón. Salem Aixmi Messeguer. Gemma dels Àngels Alberola Aguilar. Aina Altimira Esquius. Paloma Maller Anton. Ivan Arias Rubio. Marta Estudillo Vives. Laura Ballester Borràs. Maria Baró Auger. Noelia Barranco Mañanet. Mar Barrufet Bernaus. Edith Barrull Céspedes. Mireia Bartolí Massons. Helena Isabel Berrocal Gómez. Cautar Bouatza. Laura Bresco i Ferrero. Taya Marie Brinkmeyer.
Andrea Campillos Francisco. A veure aquests ànims que teníeu, a veure. Sara Carmona Calvo. Ana Isabel Carrión Pichaco. Núria Castanera Carreño. Cecilia Castro Hernández. Elsa Cembrero Bonet. Ariana Cipulo Fernández. Marta Cisa Muñoz. Sí? Estàs segur, no? Que vols tenir el diploma, tu? Sergi Codina Vilaplana. Montserrat Costa i Bou. Maria Teresa Caspí Benassa. Marcos Crespo Navarro. Inés Delgado Pérez. Claudia Jimena Díaz Murillo. Pol Domènech Lozano. Xènia Fabregat Lluc. Sergio Fernández Valderrama. Mireia Ferran i Pérez. Gabriela Fleck da Silva. Irina Florit Gomila. Elena Fortea Colomé. Rita Fortea Colomé. Lídia Franquesa Soler. Eva Galindo Cebrián. Andrea Paola Galindo López. Judit Gallardo Ramírez. Agustí Gallego Marfà. Carolina García Belmonte. Eva García Salcedo. Irene Gascón Jiménez. Ariana González Carriqui. Jennifer Gracia Molina. Vanessa Gracia Sánchez. Andrea Madalina Gradinar. Joan Gratacó Salvatella. Caram, en Joan. Marta Grueso Coy. Ana Guerrero Rodríguez. Emma Huertos Gómez. Mireia Isali Serna. Agnès Jané Casals. Clàudia Elisabet Joanela Boixart. Aaron Leal López. L'Aaron té club de fans a primera fila. Àlex Leno Rodríguez. Judit Llanes Coromina. Berta Lluís Vila. Marina Lutquet Martín. Salina Macoeva. David Mallem Bosch. Nadine Marc Wyszkiewski. Maria Martí Molins. Aina Martín Marro. Rubén Martínez Castro. Andrea Cristina Martínez Christoffersen. Yolanda Martínez Sureda. Elena Martínez Torrevadella. Seguim? Aida Mestres de Gea.
María Miguel Méndez. Salomé Mir Sánchez. Ana Mondragón Serra. Laia Mulet Lázaro. Ivonne Müller Martorell. Cristina Navarro Rodríguez. Francesca Nicolau Ramis. Ariana Pascual Pérez. Els familiars aplaudeixen, no? Sí, no? Ah! Sònia Pensado Valcárcel. Alba Pérez Andrés. Paloma Pérez Gisbert. Beatriz Picó García. Cassandra Pons Aro. Alba Pons Pons. Sònia Pons Balmanya. Sandra Real Mosquero. Irene Reig Iglesias. Marina Renovell Albiol. La Cristina està a punt. Cristina Riera Carro. Mireia Ripoll Gadea. Júlia Ritort Muntanya. Maria Riu Puig. Esther Rodríguez Esteve. José Adai Rojo Bentancort. Inca Romero Ortells Labrada. Víctor Ruiz Aldana. Carmen Salomón Hernández. Oriol Sanyes Alier. Judit Sánchez Albós. Laura Sánchez Salvador. Sandra Simoncini Amado. Mario Soler Doria. Amaya Tejería Estebanez. Ingrid Terrats Niubó. Susana Tural Harper. Xavier Torrent García. Alba Tubar Granada. Júlia Torró Sol. Laia Urbano Gobert. Mònica Valdivia Rodríguez. Anna Valor Blanquer. Ariana Vilalta Fargas. Marta Vilalta Parrilla. Mercè Vintró Ricard. I Alicia Olivia González. Un fort aplaudiment per tots ells. Ara em consta que pugen els que fan més claca, per tant demanaria a la resta de l'auditori que aplaudeixi ben fort, perquè aquests són els que estaven aquí aplaudint molt i molt fort. Es concediran els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades ara en llengües aplicades, els nous graduats i graduades, veieu? Us fitxaran per totes les sessions, eh? Els nous graduats i graduades, dèiem, en llengües aplicades que assisteixen avui a l'acte, són 45, però fan molt de soroll, com podeu veure. I ja els tenim a punt per recollir el diploma. Som-hi. Irene Abad Guillén. Alejandro Agulló Llaudet.
Laura Arbonés Martínez. Són bons, eh? Laura Arias Rodríguez. Luisa Badulescu. Desiree Bagan Polonio. Jordina Benet Nadal. Neus Blancamont. Alba Callejas Martínez. Els altres no descanseu, eh? Perquè ells ja vagin amb la claca incorporada no vol dir que els altres pugueu descansar, eh? Ah. Laia Casas Escolà. Cristina Castro Pineda. Ara puja una animadora nata, eh? Marta Codina Canal. Neus Colomer Cullell. Sara Comareny. Maria del Mar Cordero Rull. Aida de la Mata Llorca. Olga R. Andreu. Cristina Estany Garrido. Ana Flàvia Lalueza. Carme Gómez Linares. Una altra animadora. Laia González Cruanyes. Berta González Solà. Aida Jorba López. Marina, et quedaràs sense veu, eh? Ja, eh? Que després teniu festa. T'has de reservar, t'has de reservar. Vinga, Marina La Cambra Torres. Diana López Neiro. Evelyn Yeniz Manzano Posado. Patricia Martínez Rojas. Ana Melesen Pere. Judit Muñoz Rivera. Alicia Nadal Alcuber. Alexandra Navarrete González. Eva Pellicer Rocamora. Elisabet Helen Pierce. Laia Portús Bufí. Marina Puiggròs Soler. David Ramos Arcos. Clara Roca Sagarra. Laura Rovira Canals. Clara Royo Ventura. Anna Teixidor Font. Mireia Tudorí de Juan. Gemma Vilaró Soler. Florian Weber. I Cecília Wolf Sant Pol. Realment, llengües aplicades i aplaudiments aplicats, eh? Molt bé. I jo sé que els d'Humanitats ho faran tan i tan bé com vosaltres. Ara no és per ficar pressió, eh? Ara donarem els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades en Humanitats. Agraïm doncs la presència a l'escenari al responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Traducció i Interpretació. No sé si té vostè alguna cosa a veure, eh, amb això dels aplaudiments. Els ensenya vostè això dels aplaudiments. Àlex Alsina, moltes gràcies. I demanem que pugi a l'escenari, que s'incorpori a la taula presidencial el responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica d'Humanitats, Emilio Suárez de la Torre. I els nous graduats i graduades en Humanitats que assisteixen avui a l'acte en són 52 i ja els tenim aquí a punt per recollir el seu diploma. Anna Alfaro Lucas. Marta Almela Menjón. Natàlia Álvarez Planas. Albert Bada Hurtoll.
Georgina Bádenas Llançola. Lluís Bastida Vergés. Janina Berzosa Poc. Maria Blanco Punzón. Maria Blasco García. Didac Buc Chalé. Pau Canyameras Jiménez. Esteu aplaudint, no? Esteu aplaudint? Esteu aplaudint? Cristina Centelles Villanueva. Molt bé, així m'agrada, Cristina. Albert Compte i Penya. Isabel Conejo Feliu. Carmen Corbera Burés Leonori. Lorenza Di Cesare. Laia Duaso Bort. Iván Fernández Quesada. Aroa Ferrer Oyaga. Mireia Fontarnau Castanyer. Eric García Ajenjo. Giovanna García González. I la Marta, que és l'animadora d'Humanitats. Marta García Jiménez. Nicolau García Sancho. Marina Garrido Campoy. Marta Gómez Pardos. Azul López. Víctor López Mirabet. Patricia López Portillo. Roger Manau Flotats. Ara, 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 molt bé, molt bé. Clar, ja teniu el diploma, no, vosaltres? Clar, es veu diferent, no? Alba Martínez Llimona. Sara Mas Castaño. Martí Massana Ferrer. I els de Llengües Aplicades, què? Ja s'ha acabat, això? Ja ho ha acabat de fer feina? No, va. Irene Medina Torres. Azucena Moya Morcillo. Natàlia Muñoz Martínez. Carol Noguero Campoy. Karina Orlinova Ivanova. Sandra Periago Noguera. Martí Pons Vázquez. Guapo li diuen, a en Martí. Alexandra Pontcapell. Mercè Puig Rosanes. Anna Rita Riba Massó. Mònica Sales Esquius. Quins nervis, no? Mireia Sardà i Ruiz. Joan Santís i Maiol. Núria Civil Güell. Gerard Trabado Fernández. És xulo, no?, quan els alumnes amb els professors s'abracen. Isabel Villar Ramírez. I Karen Giselle Wolk Bernal. Un fort aplaudiment. Està més ràpid del que us pensava, eh? I això que éreu molts. Fins aquí el lliurament de diplomes commemoratius a tots els nous graduats i graduades. Agraïm la presència a l'escenari al responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica d'Humanitats, Emilio Suárez de la Torre. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment. I ara és l'hora dels parlaments i començarem per vosaltres, pels protagonistes, pels recent graduats. Un company vostre s'adreçarà a tots els graduats, els familiars, els amics i els professors en nom i representació de tots vosaltres d'aquesta promoció 2015 de la Universitat Pompeu Fabra. Convidem doncs ara que pugi aquí al faristol l'Héctor Hermida Rivera del Grau en Ciències Polítiques.
del grau de Ciències Polítiques i de l'Administració. Anava a demanar un aplaudiment, però veig que ja no fa falta. Tot teu, Hermida. Companys i companyes, abans d'iniciar aquest breu discurs, deixeu-me en primer lloc que us agraeixi de tot cor que m'hagueu concedit l'honor de representar un grup de persones tan gran i tan formades. Poder representar-vos ha estat no només un immens repte, sinó també un gran plaer. Ja d'entrada, moltes gràcies. Estimats politòlegs, humanistes, traductors, intèrprets i lingüistes, avui tanquem un projecte que vam iniciar ara fa 4 anys. Avui posem punt i final a una etapa de les nostres vides, alhora que se'ns obren nous camins. I en aquests nous camins és molt important que no oblideu per què vau escollir els vostres estudis. I és que, en efecte, tots nosaltres tenim una vocació en comú: fer la vida d'aquells que ens envolten una vida una mica millor. Una vida més lliure, una vida més pròspera, una vida més rica, una vida més justa, però, per damunt de tot, una vida amb més esperança. Tots nosaltres, des de la nostra rica diversitat de pensament, tenim la voluntat, tenim la capacitat i tenim l'obligació moral de crear una societat més diversa, perquè nosaltres, més que ningú, sabem que la veritat objectiva no existeix només com a agregació d'opinions plurals i informades. Companys, companyes, no hem d'oblidar mai que fem el que fem, pensem com pensem i vulguem el que vulguem, fer d'aquest món un món més habitable ha de ser sempre el nostre objectiu primordial. És moment de començar a posar en pràctica els coneixements apresos, però aquest és també un gran moment per agrair a aquells que ens transmeten el seu coneixement la tasca realitzada. Professors, professores, la vostra dedicació és essencial. Sense vosaltres no hi ha transmissió de coneixement, i sense transmissió de coneixement no pot haver-hi una societat més rica. Vosaltres, que cada dia us lleveu per ensenyar-nos allò que ja sabeu i allò que descobriu, no oblideu mai que sou fonamentals i us necessitem. En un dia tan assenyalat com avui, he de referir-me necessàriament al col·lectiu de pares, mares, avis, àvies, germans i germanes que ens heu suportat en els pitjors moments d'estrès. Siguem francs. En aquests 4 anys hem après idees que no oblidarem, hem fet amistats que no deixarem i hem viscut experiències que sempre ens acompanyaran. Però també hem patit, hem suat i ens hem esforçat per donar el millor de nosaltres mateixos. I en aquesta dura tasca, vosaltres, pares, mares, germans, germanes, avis i àvies, heu fet de suport i ens heu aguantat cares llargues i moltes queixes. A tots vosaltres, moltes gràcies. Les parets on avui ens reunim per última vegada han vist com ens hem convertit en adults formats. Ens han vist créixer, ens han vist aprendre i han vist com ens divertíem. La institució que ens ha acollit durant aquests 4 anys ens ha brindat experiències úniques i inoblidables. És per això que estic convençut que la Pompeu Fabra romandrà al cor de tots aquells que avui ens graduem, perquè sempre serà el punt de partida de la nostra edat adulta, una edat adulta que, de fet, tot just comença. I a partir d'ara, què? Companys, companyes, amics, amigues, ens depari el que ens depari el futur, estic convençut que l'etapa que tot just encetem serà una etapa emocionant, excitant i formidable. Alguns de vosaltres inicieu ja la vostra intensa vida laboral, en partits, en institucions, en organitzacions,
en empreses. D'altres hem decidit seguir estudiant i formant-nos. Se'm fa difícil imaginar què vindrà després, perquè, amb tot, encara ens queda un llarg camí per recórrer. Però si en aquest camí les nostres vides tornen a creuar-se, tinguem-ho clar. Que sigui per cooperar, per créixer, per compartir i, per què no, per recordar el temps viscut en aquesta màgica facultat. En resum, avui tanquem una etapa per obrir-ne una de nova. Avui recollim el primer fruit de la nostra vida universitària i el primer de la nostra vida adulta, el títol de graduats. I us recordo a tots i a totes que heu de fer-ne un bon ús. Però pensem com pensem, anem on anem i arribem on arribem, només us puc desitjar, tant a vosaltres com a mi, que tinguem sort. Moltíssimes gràcies, moltíssima sort i a reveure, companys. Amb aquesta energia, Héctor, i aquest suport, segur que tindreu sort, seguríssim. L'acte continuarà ara amb els parlaments de les autoritats que ens acompanyen. En primer lloc, ho farà la presidenta del Consell Social, Núria Basi. Un aplaudiment. Una entranyable salutació al rector, als càrrecs acadèmics i a tots els membres d'aquesta comunitat universitària. Una molt cordial benvinguda als familiars i als amics dels nous titulats i l'enhorabona més sincera a tots els graduats i graduades per l'esforç realitzat i l'èxit assolit. Us felicito com a presidenta del Consell Social, l'òrgan de govern de la Universitat Pompeu Fabra, que representa la societat i que vetlla pel bon ús dels recursos que tots dediquem a aquesta universitat pública. No ho dubteu, la societat catalana se sent molt orgullosa de vosaltres i espera que contribuïu de manera decidida al desenvolupament i al benestar del país. Per això, avui és un dia de celebració i també de rendiment de comptes. Cada any, la Universitat Pompeu Fabra rendeix comptes incorporant una nova promoció al teixit social i productiu. Els titulats ho hem de fer tota la vida, exercint com a ciutadans i professionals graduats responsables. Sabem que les oportunitats socials i professionals milloren amb la formació superior, però sovint, quan triem els estudis, ho fem més pensant en la vocació que en la sortida laboral. Aquesta elecció és bona perquè augmenta la motivació, tot i que també incrementa la incertesa del futur. Per vèncer aquesta incertesa, ara teniu més oportunitats perquè el context econòmic millora. Però les oportunitats no venen soles, s'han de buscar i s'han de saber aprofitar. El títol hi ajuda i la carrera triada us ha donat eines per fer realitat les opcions somiades. Molts hem tingut, com vosaltres, el privilegi d'una formació superior a càrrec del conjunt de la societat i en procurem el retorn cada dia, aportant noves idees i projectes, serveis o productes i fins i tot creant nous llocs de treball amb valor social. Seguiu, si us plau, aquest camí. Us heu graduat en una molt bona universitat, tant en docència com en recerca i transferència de coneixement. En podeu estar orgullosos. La Universitat Pompeu Fabra és actualment una de les millors d'Espanya i competeix en primera línia amb les millors d'Europa i del món. El seu prestigi i futur depèn en gran part de vosaltres, perquè sou els seus millors ambaixadors i valedors. Segurament, la lliçó més important que heu après a la universitat ha estat aprendre a aprendre. A partir d'ara, en la vida i en la professió, cal que us seguiu qüestionant totes les coses amb honestedat i rigor. A més, no oblideu l'ambició per la qualitat i la millora que ha fet de la Universitat Pompeu Fabra una institució de referència. Ara ja no hi haurà notes, però cada dia serà un examen i necessitareu alguns dels valors apresos. Per exemple,
l'esperit creatiu i emprenedor perquè s'aprèn tant de l'èxit com del fracàs. El treball en equip perquè és millor sumar amb els altres. O la responsabilitat i l'ètica perquè han de guiar els vostres projectes. Recordeu sempre la satisfacció d'aprendre. No oblideu els companys d'estudis ni els professors perquè us poden ajudar amb les relacions professionals, els consells experts o la formació contínua. De tots ells, us endueu els millors desitjos perquè el vostre futur també és el seu. Avui, com a nous alumni UPF, us felicito i us torno a donar la benvinguda a la universitat. Us demano que col·laboreu i que participeu del seu projecte de futur perquè la Universitat Pompeu Fabra mai deixarà de ser vostra i vosaltres mai deixareu de ser un dels seus. Per acabar, en nom de tots, vull agrair la dedicació de les persones que treballen perquè aquest acte sigui un èxit i un magnífic record. Moltes felicitats als nous graduats de la Universitat Pompeu Fabra. Gràcies. I per tancar el torn de parlaments, té ara la paraula el rector de la Universitat Pompeu Fabra, Jaume Casals. Marta Vives, m'he perdut el teu programa aquest matí. I em sap molt greu, però estava treballant. Sí, ho faré. El podcast és molt útil ara pels que som aficionats a la ràdio. Senyora presidenta del Consell Social, senyor vicerrector, professora Dolors Uller, qui no veig ara, és allà. Moltes gràcies, Dolors, moltes gràcies per la teva lliçó magnífica. Professor Emilio Suárez de la Torre, responsable de la Unitat d'Humanitats, professor Àlex Alsina, responsable de la Unitat de Traducció i Ciències del Llenguatge, professora Clara Riba, responsable de la Unitat de Polítiques, companys de la universitat, companys, ara veig alguns aquí infiltrats entre els mateixos graduats, companys que feu possible aquest programa d'actes tan agradable, si no fos per la temperatura, avui. Fa un temps es va posar de moda aquella mena de categorització del món per dicotomies. Una d'aquestes modes va ser el cru i el cuit. Avui no hi ha cap dubte que és el cuit, almenys per mi és el cuit. Per això procuraré ser molt i molt i molt curt amb el que us diré que, a més, és la brevetat és una virtut en general, però si és l'últim que parla, és gairebé l'única virtut possible que es pot aconseguir. Porto unes notes en aquest paper, però ni tan sols el faré servir, però ja veieu que és bastant petit. Us vull dir dues coses, bàsicament dues coses, que tenen relació amb dos obstacles que té l'universitat. Seré molt egoista en aquest aspecte, perquè necessito alguna complicitat per part vostra, potser també per part dels vostres amics i familiars aquí presents. Alguna complicitat per superar dos obstacles. El primer és gairebé impossible de superar. El segon crec que és més fàcil. El primer té relació amb el context normatiu. El segon té relació amb de quina manera ens prenem personalment el nostre pas per la universitat. I crec que hi ha en aquests dos temes, un cop he rumiat una mica, des del meu punt de vista almenys, quines eren les principals dificultats de la universitat per continuar progressant, perquè aquesta universitat progressa, no hi ha cap dubte, i continuarà progressant malgrat aquests dos obstacles de què vull parlar, em sembla que aquests dos resumeixen bastant els meus problemes. Ja he dit que seria egoista. El primer deia el context normatiu. Vivim en un país en què les lleis arriben molt lluny. Són una teranyina extraordinàriament completa que s'acosta moltíssim, gairebé, diria jo, a esculpir els esdeveniments, malgrat que tots sabem que els esdeveniments són bastant lliures i van pel seu cantó.
que la llei s'imposi sobre la naturalesa, això ha estat una conquesta de la humanitat i té coses molt bones. Que la llei destrueixi la naturalesa per la seva abundància, per la seva sobreabundància, això és una mica més problemàtic. En l'excés i en la mesura, diguem que de vegades hi ha la solució de les coses. Doncs bé, vivim en un món que gairebé no ens deixa bellugar. Jo sóc partidari d'un sistema normatiu que permeti que les universitats prenguin les seves decisions a través dels seus òrgans de govern, a través del diàleg, la participació interior, a través de l'execució de les decisions, a través de les reformes que la universitat decideixi que serveixen per millorar, i després que ho expliqui, després que doni comptes, ara fa un moment ho deia la presidenta del Consell Social, després que doni comptes de què ha fet. Una universitat de servei públic com la nostra, que utilitza recursos públics, naturalment que ha de donar comptes a tothom, ha de donar comptes, per dir alguna cosa, al Parlament de Catalunya. Soc partidari d'això, no d'una llei que ens determini fins les últimes conseqüències a fer allò que hem de fer, després sense retiment de comptes. No amb un sistema normatiu paternalista que ens eximeixi després d'explicar què és el que hem fet. No sé si m'explico en això i m'agradaria que m'ajudéssiu a canviar això, però entenc que això no ho puc demanar. Només és una cosa per mirar de compartir-la amb vosaltres. No? Aquesta idea que la reflexió sobre el sistema normatiu fa realitat és una idea, la idea que la norma, que la llei és factitiva, és alguna cosa que ara de cop i volta havia tingut gairebé una mena d'al·lucinació, no? Que m'ha fet pensar en l'ús que fan certs polítics de Madrid ara de la Constitució espanyola. Això em deixa, no és d'això que volia parlar, això em deixa ara de cop i volta fred, perquè no havia pensat d'això i de cop i volta se m'ha acudit i he vist una mena, he tingut una aparició, com us deia ara, que no és gaire agradable. Però en la segona cosa sí que em podeu ajudar. La segona cosa fa referència a com ens prenem la universitat, he dit. Per mirar d'explicar-lo, us diria que és una bona idea recórrer a un vocabulari que té alguna bibliografia que ara no donaré, perquè no és el moment i he dit que seria curt. Té relació amb que de vegades nosaltres creiem que el que ens influeix més directament en les nostres decisions a la vida és una llista de coses que anomenem les nostres creences, no? Les nostres conviccions, i de vegades no ens adonem que aquestes conviccions estan encara sotmeses a unes altres coses que ens fan viure com vivim i que, en canvi, no som capaços de detectar com a coses que ens determinen. I aquestes no sabem com anomenar-les perquè precisament no en podem fer la llista. Si en poguéssim fer la llista d'aquestes coses, aleshores no serien tan determinants, perquè almenys les veuríem i podríem examinar-ho. Vull dir que si per la nostra vida són molt importants els nostres amics, el nostre cercle d'amics, nosaltres podem examinar aquests amics i encara que sigui amb molt dolor, podem decidir si aquests amics ens convenen o ens convenen en un cert moment. No em refereixo a la manera com de vegades altres ens parlen de la conveniència de les amistats, sinó per nosaltres mateixos, per la nostra vida, segons el nostre propi judici. Si nosaltres tenim algunes conviccions polítiques i creiem que són determinants per la nostra vida, les podem examinar, les podem discutir i qualsevol de nosaltres s'haurà trobat que després d'una tarda de discussió amb alguns companys potser hem canviat la manera de veure i hem decidit que coses que ens semblaven irrenunciables, determinants per nosaltres, de cop i volta les veiem sota una llum una mica més atenuada i que probablement podríem fins i tot canviar de manera de pensar. En canvi, les coses que ens determinen moltíssim, i això només apareix com a exemple a través de les faules de la literatura, a través dels contes de Pere Calders, per exemple, quan un arbre creix a través de les rajoles d'una casa o quan algú que vol marxar de casa seva obre la porta i troba que no hi ha món exterior, no? Aquestes són les coses que de vegades ens determinen moltíssim, les que no se'ns acudeix que podríem examinar, perquè no se'ns acudeix pensar que no hi ha un món exterior. En el moment que se'ns ha acudit, ja perd una mica de força aquesta creença.
I una d'aquestes creences, i amb això acabaré, és de quina manera enfoquem la nostra relació amb la universitat. De quina manera l'hem enfocada. I no estic parlant de vosaltres, estic parlant de mi també, dels meus companys d'universitat. Em refereixo a tota la comunitat universitària. Nosaltres tenim la tendència, com si fos natural, a pensar que la universitat és un dret. He dit abans que aquesta era una universitat de servei públic, una universitat pública, hi ha molta gent que no s'ho creu, però és pública, i jo espero que es noti respecte a quins són els nostres projectes. És una universitat pública, de servei públic, això és indubtable, i tenim tendència a pensar que es tracta d'una qüestió dels nostres drets. Els meus col·legues professors, quan parlo, diguem, en converses poc felices, poc agradables amb els meus col·legues, normalment és perquè reivindiquen drets, drets que potser de vegades no coincidim que siguin drets, vull dir, ells pensen que són drets i jo penso que no, i aleshores és quan tenim dificultats per entendre'ns, que sí? Doncs bé, en general, ja dic que jo em poso també dins d'aquest sac, en general nosaltres pensem la universitat a partir dels drets, i està molt bé, perquè si no penséssim la universitat a partir dels drets, dels nostres drets, dels drets en general de Catalunya, difícilment podríem pensar això que he anomenat servei públic. Però allà on hi ha aquesta mena de creença amagada que ens agafa pel clatell i ens obliga a pensar d'una certa manera, és precisament en el matís de pensar només a partir dels drets. Jo el que us vull proposar és que és una proposta. No penso que això sigui una millor manera de pensar. He dit que seria egoista. És una millor manera de pensar per mi que vull que progressi la universitat, però jo espero que m'hi ajudeu. La meva idea és que a partir d'avui, si no ho heu fet fins ara, aprofitant aquest acte, que és un acte molt agradable i ple de, diguem, sentiments de proximitat, d'afeccions personals, que penseu que la Universitat Pompeu Fabra ha estat per vosaltres no només un dret, que ho ha estat, sinó una gran oportunitat per la vida. La universitat l'hem de pensar, crec jo, com una gran oportunitat per fer-la prosperar. Si la pensem com l'exercici d'un dret, si pensem la universitat de la mateixa manera que pensem un hospital quan hem anat a fer-nos curar d'alguna ferida o hem tingut algun accident, o com l'escola bàsica, no? On tothom té dret a anar-hi en les mateixes condicions de la mateixa manera, com un dret absolut, inqüestionable i res més que això. Si la universitat la pensem només a partir dels drets, ens falta alguna cosa i la universitat no prosperarà. De manera que això que dic sembla que sigui el més graciós, però suposo que és perquè els càmeres estan projectant coses perquè m'estic allargant massa i és la manera de dir-me que acabi ja d'una vegada aquest rotlle per això, no? Està bé. Vegi. Ok. No sé on és el regidor. No sé on és el regidor, però acabo. Ajudeu-me, sisplau, a pensar la universitat també com un dret, però també com una gran oportunitat. Penseu que aquesta universitat, la Universitat Pompeu Fabra, ha estat per vosaltres una gran oportunitat a la vida, si us plau. Moltes gràcies, que sigueu molt feliços. Adéu-siau. Bé, i abans que els càmeres a mi també em diguin que ja és hora de plegar, us ho dic jo a vosaltres. La Universitat Pompeu Fabra us agraeix a tots moltíssim la vostra assistència i d'una manera molt especial, evidentment, als que n'heu estat els protagonistes, els graduats i graduades de la promoció 2015. I ara que ja esteu graduats, i això es veu d'una manera diferent, com comentava abans amb un company vostre, aprofito per anunciar-vos que el proper 18 de setembre, això és d'aquí res, 4 dies, tornant de l'estiu, en motiu del 25è aniversari de la universitat, celebrarem la gran festa dels alumni. Jo m'he quedat amb totes les cares i espero trobar-vos allí el 18 de setembre. I ara acabarem l'acte amb un himne, l'himne universitari per excel·lència, el Gaudeamus Igitur, que interpretarà el cor de la UPF, dirigit per Aida Vera.
A veure, us en sabeu la lletra o no? A veure, aquí la claca de primera fila. Us la sabeu o no? Us faig pujar aquí dalt de l'escenari i cantar-la, eh? Em diuen que no amb el cap. No? Doncs cap problema a ningú, perquè no farem pujar a ningú de vosaltres dalt de l'escenari. A més, vosaltres en teniu la lletra aquí en el programa demà. I quan acabi l'himne, demanarem als nous graduats i graduades, estigueu atents, perquè això us interessa a l'hora de sortir, vale? Que desfileu de manera festiva cap al fons d'aquest magnífic edifici en direcció al pati Jaume I, on és que estàvem mirant si les càmeres també em deien que ja n'hi havia prou, on esteu tots convidats a una copa de cava per celebrar la vostra nova condició d'alumni de la Universitat Pompeu Fabra i on podreu recollir, atenció, en record de l'acte de l'especial promoció 2015 de la revista UPF Edu, això, hi sou vosaltres, us semblarà que no, però aquí davant hi sou vosaltres. Mira, un vestit blau, hi sou vosaltres, eh? Això ho podreu recollir a fora i la trobareu també a la carpa de la upf.shop. Demanarem també als familiars i als amics que us uniu a la celebració un cop hagin desfilat tots els graduats i graduades i per fer més ràpid el pas al pati, on podreu prendre la copa de cava, demanarem que els que esteu asseguts a la zona 1, la zona taronja, la zona del fons, acompanyeu la desfilada de graduats i sortiu pel fons d'aquest pati. I els familiars, amics i autoritats asseguts a les zones 2, 3 i 4, que passeu al pati Jaume I per les escales. Val? Sí. Això és una mica com els avions, eh? Vinga, 2, 3 i 4 per les escales i els del fons per la porta. I ara sí, ara hem arribat al punt final. Desitjar-vos bon vespre a tothom. Fins una altra ocasió. I gaudeamos igitur. Ante nos, si mundo fuere, ubi sunt qui ante nos.